Que maco tot. D'acord. Me and the children from St. Anne's Orphanage. Molt bé. Benvinguts a Grindown. M'esperava una presentació un pèl més llarga, amb un títol, que sortís el títol, almenys. Ja veieu com ha començat el tema. No he pogut posar el vídeo de presentació més que res, perquè es veia com un flash epilèptic de l'hòstia. Aquest tio sembla que sigui una espècie de cura. Aquesta finestra m'encanta. És meravellosa. És molt xula, però no crec que la vida real aguanti gaire bé. Però la casa és xula. Els gràfics són xulos. No diré amb què és... My stole, tailored and embroidered by Alexandra. D'acord. Doncs aquí dins en principi vaig jo, per tant, sóc una espècie de cura així estrany. What is this? Que com? Si vius aquí, caracol. Hòstia. Surprise, motherfucker. What? D'acord. Bueno, direm que és un armari de merda. Aquí no vull entrar-hi mai més. Tragedy strikes again. It was only a few days ago that another boy was reported missing from St. Mary's Church. This is the seventh in a string of children reported missing since just last month. All of them were poor souls from St. Anne's Orphanage, apparently under the custody of Father Abraham Marcus. Eyewitness confirms... I tinc ni notestint. Seré clar, aquest joc no tinc ni fava de què va. They've gone mad. Are they accusing me? Each night I pray for the safe return of the altar boy. God is my witness. Could there be an unholy will at work here? Now, we have breaking news about the killer priest from Black Tower. Eyewitness confirms he really did murder those eight children. Father Ryan Carpenter is here with a message for him. Father, we have to speak about what you did. You used to call them angels, but in the end you killed them with a straight razor. They were innocent children, Father. There's blood on your hands. There's even blood on the altar. You're a demented maniac. Satan has prepared a place by his side just for you. He plans to make you commander of his army of demons. Congratulations! Bueno, not bad. Accepto. Now, we have breaking news about the killer priest from Black Tower. Eyewitness confirms he really did murder those eight children. Father Ryan Carpenter Heavenly is Father, here with a message help for me him. In these Father, dark times, we have to speak for about what you know, did. I am your humble servant. I hear the demons gnawing at my faith. My mind is clouded by doubt. Guide me towards the light in these darkest of hours. Wherever the child may be, I know you are with him. I will not lose my faith. I know you will give me a sign. Oh, shit. Bueno, si estic totalment tancat en aquesta casa, això potser ho fa encara més interessant. No, perquè no és exploració, sinó de... Forgive me, Father. Tonight I will leave this world. My suffering is more than I can bear. I always thought I could find solace among the mortals, but I was a fool. You'll find me at the end of the world. I am waiting for you, and please, do not despair. Why? Could this mean that you're alive? No sé, em diu que m'espera a l'altre... al final del món, una mica, no? Diguem que... Ah, espera, puc donar la volta? Tacat de sang, sí, té pinta de... Mira, agafa la clau. Ah, ho trec tot. Ah, però sí que has d'explorar. Em pensava que em quedaria aquí tota la partida. A phonograph cylinder. Oh, d'acord, ho he agafat també. Val. Si hi ha coses d'aquí que... My indispensable addiction. El cafè. Podria haver tornat la tassa buida, que ha sigut més xulo, més realista. David's favorite toy. It even resembles him.
Si en principi sóc un cura que té problemes amb, amb els nens desapareguts o assassinats, no ho sabem encara. Mira, els 8 crios, bueno, no hi ha 8 aquí, però hi ha 7. Hi ha un altre que no sé on està, però vaja, de moment crec que he tocat gairebé tot el d'aquí. Mira, David, encara puc. Can you ever forgive me? Va, tinc un problema amb un nen que es diu David, per tant... London News, sortirem d'aquí la casa. Altre cop les portes, obertura estranya de portes. Que alguna puta, deixa'm obrir la porta. No sé obrir portes, tio. Ara... No ho tinc. This place, is this another of the devil's tricks? This place is not of your world. It is within the grasp of heaven. It is a part of paradise. God himself gave us this place. Only the brave, the righteous, and the loving can stay here. You're not one of them yet. In time, you'll change. Soon your eyes will see the truth. You'll break the seal of the mystery. Ok, no sé exactament el joc encara, no sé de què va. És a dir, sé que sóc un cura que anava a buscar nens por ahí, però no sé exactament què ha passat amb el tal David. Mussol, és un clàssic entre els jocs de misteri. Bla, bla, bla... Sí, i tant, home. I això què és? Aquí hi ha una part que és un misteri. Això, tot això està pintat. Deuen ser les parts que he de... No sé. Però tot comença a estar molt misteriós, eh? No hi ha presentació, almenys no l'he pogut veure, sí que hi és, però és que es veu com el cul. I la resta és així, un pèl molt esotèric, amb nens perduts, amb visions estranyes. I aquí davant hi ha una finestra o alguna cosa així. Fotem-li, aviam. I have a gift for you. An image of Christ. What a curious gift. Oh, i tant. No you es podia will saber. Find more of these. They are all scattered around my world. Bring 8 of them to the great priest, and he will reveal a great mystery to you about life and death. Remember, every place that you'll visit in my world has a hidden icon somewhere. Leave no stone unturned. D'acord. Molt bé, que interessant. No sé si hi haurà acció, terror... Espero una miqueta més al joc per això. No és que tingui gaire volada, no es parla gaire aquest joc, però tenia ganes de provar-lo, potser la temàtica, no sé. Was that place even real? I think I'm going insane. We've invited our beloved father, Ryan Carpenter, to talk about the recent events. Good evening, father, and Merry Christmas. Good evening, and thank you for the invitation. May God bless us all. Hòstia, santa, tio. I want to be Lord in the flesh of Christ. Val, d'acord, molt bé, senyora Granota. The blood and the flesh of Christ. But that means red wine and sacramental bread. D'acord. Molt bé, doncs potser sí que és un pèl així de terror. És un pèl a les plagues, no? Plou... Abans que eren... Conills? Ara són granotes? Els quadres molen, per això. Estan ben fets. Hòstia, els vitralls estan ben parits, eh? Tu què? The Roman ritual. I used this on David to banish the demon that tormented us for a long time. Ah, exorcismes. Hola, tu. Curiosament està molt ben fet el vitrall. Si aquest joc té idees xules... The smell of wine. Apa, col·leccionisme. O robatori, no sé. Té textures molt xules, el joc, curiosament.
Home, aquest arbre és bastant creepy. No puc tancar. No way. Però sí, plouen granotes a l'interior. No sé si la intenció és que pateixi això. Això no hi era. Collons, em foto un pop aquí. D'acord, vinga, va. Aquí no puc passar, em pensava que era una cortineta. There's something strange about those eyes. I don't like them staring at that door. Què va aquesta porta? D'acord. Apartat a la porta, noi. Oh, shit. Oh, fuck. Sento per aquí. Aquí, oi? D'acord, molt bé. Collons. Val, de moment. Diem, no fa por, però és creepy el joc, eh? Jo m'ho estic pensant... Perquè... Aquesta porta i una carta. Un dibuix. Em trobaràs aquí. Es crema, molt bé. De moment... Suposadament està tancada pel dibuix que hi surt. Regarding these events, I think we are paying for the sins we've actually never committed. So you are saying we are being punished for someone else's sins? Are you talking about Father Abraham? Blood and the flesh of Christ. Tu ja t'he vist. He de passar per una porta. Us heu activat alguna cosa. Potser ja puc baixar. Va. És que baixa, baix, tio. Aquí amb les granotetes. Foli. I'm not going any further. There's something down there, or someone. D'acord. M'han dit que no estic preparat, per tant. No estic preparat encara. Fantàstic. Ara aquí no puc passar. Això em pregunto per què collons m'he quedat mirant aquí abans. Que són textures xules, eh? Com Déu. S'ho han currat, això. Mira, aquí porta. Tancada també. Doncs alguna cosa hauré de poder fer, no entenc. Listen, my son. I always carry a Bible by my side. Remember the ninth commandment? Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. But in this case, how can I not speak of him? So, is Father Abraham involved? Obviously, we are dealing with a monster. Yes, much better. Hostia, la pared ha cambiado una mica. Bueno, aquí no tinc res per fer. Seguiré donant voltes, doncs. Com puc entrar a l'inventari? Hi ha inventar... Ui, espera. Guardo. Ah, acte 3, eh? El tercer acte, ja. Val. Com que no he vist les instruccions ni res... No sé. No sé si hi ha algun botó per treure l'inventari per algun lloc. Però no, ara mateix estic com encallat una mica.
Oh, Déu. Dóna'm alguna pista, Déu, un altre cop. Aquí res, no trobaré res aquí. Rituals no me serveixen tampoc. La clau deu estar en aquesta banda. I aquí vaja encara no puc baixar, m'ha dit. Realment això s'haurà de buidar d'alguna forma. Això? Hòstia puta, tio. Joder, col·legues. Val. D'acord. Hòstia, tio. Oh. És un pèl, un cura, un pèl així. Bueno, res. Sacramental bread. Eat it. És una sèrie de col·leccionisme al joc. Plan col·leccionar coses que després potser serveixen, potser no, no saps on. What kind of trick is this? Who brought these mannequins here from the basement? No et preguntes la resta de coses on han sortit, tota la sang i de més. Que aquest tio sóc jo. Ai, perdó. Oh, Déu, ventilador. Hòstia, aquestes finestres m'agraden molt, eh? Però si us hi fixeu, hi ha ocells que deixen anar al voltant de la casa. Cosa que ho fa força divertit. Aquesta imatge és curiosa. Holy water. There is a story about a priest and his whore. His name was Father Abraham, and her name was Lady Alexandra. Okay. It is said that she was a faithful creature, visiting the church often at night to confess her sins. Of course, Father Abraham would ask God for forgiveness. Later in the night, they would speak again about sins. This time, it would be on how to commit them. Joder. She would touch him. Her carnal lust knew no shame. She would plead with him to touch her sinful flesh. Collons, col·lega. Val. Bueno, això no és que sigui era maco, tampoc, aquest conill quedava allà. Val, hi ha coses que em calmen, entenc, coses de Déu, etcètera, etcètera. I si no són, doncs apareix el dimoni per destruir la meva ment. Però clar, collons. Hi ha quadres que no encaixen amb res, amb la temàtica, o no sé exactament. Hola, Bob. I never felt ashamed about my relationship with Alexandra. She always had a peculiar passion about the church and about me, especially me. D'acord, bueno, aquesta zona visitada, eh? Ja està. Prou, aquesta porta. Tu què? Tancada, molt bé. No res, intentarem un altre cop amb aquesta porta. Tancada, molt bé, també. Mira, cosa nova. Vale, és col·leccionar els objectes i cada cop i volta et serveixin d'alguna cosa, entenc. Molt bé, més zona per explorar, sembla. Oh, Déu. Val, però en principi deixarem aquí el vídeo. Portem 21 minuts, 40 segons ara mateix.
sense, home, comptant aquella part on no es veia una merda, es veien gràfics estranys. Per tant, deixem aquí l'episodi. Ja sabeu, si us ha agradat prou, comenteu el vídeo, deixeu-me la ben maco, escriviu comentaris amb el que vulgueu explicar sobre la vostra vida i miracles, i fins una altra. Adeu.